Aquesta afició sempre ha donat suport al seu equip. Ara és el moment d'aplaudir els seus jugadors, les estrelles de la temporada. El Barça és campió. Felicitats, Barça! Aquestes dues persones han trobat el cotxe de la seva vida. L'una ha demanat un KM crèdit. Li han concedit el moment i en les millors condicions. I l'altra continua esperant. KM crèdit de la Caixa. El crèdit ràpid. Falten 20 minuts per les 9. A Tenerife, el Real Madrid guanya per 1-2. Aquest ha estat el gol de l'empat a les Illes. Com va dir Laudrup un cop acabat el partit, el que mai s'ha cridat més fort al Camp Nou. El gol del Tenerife fa campió de Lliga al Barça. Minut 8 a l'Eliodoro Rodríguez de Tenerife. Hierro marca el primer gol de la tarda. El Madrid ja toca la Lliga amb les mans. Minut 28. El romanès Hagi marca el segon. Un gol preciós que val un títol. Minut 36. La Lliga tremola. El gol de Quique fa trontollar el líder. Camp Nou, el Barça fa el que ha de fer. Stoichkov marca l'1-0. Quatre minuts de la segona part a Barcelona. Stoichkov torna a marcar. El Barça assegura la seva victòria i espera. Tenerife, minut 31 de la segona part. Felipe centra i Rocha marca en pròpia porteria. 2-2. L'empat fa el Barça campió. Un minut després, encara a les Illes, el Madrid ha caigut. Sanchís i Bullo fan de Pier un heroi blaugrana. Aquesta ha estat la trajectòria gràfica del Barça i el Madrid en la lluita pel títol. L'afirmaria el mateix Alfred Hitchcock. I com totes les històries d'intriga, aquesta també ha tingut un final sorprenent. Un final feliç per uns i desgraciat pels altres. Una història amb drama que explica el que han estat 38 jornades de treball, esforç, victòries, derrotes i lluita punt a punt, partit a partit, per a la consecució final d'un títol. I aquesta història, com totes les bones històries d'intriga, té els seus capítols peculiars, els seus punts culminants, diferencials, que ajuden a comprendre una mica més com i per què s'ha arribat a viure la tensió final, la que permet que uns toquin el cel amb les mans i d'altres visquin els moments més miserables que recorden. La Lliga aquesta temporada ha estat increïble, meravellosa, excèntrica, distreta, capritxosa, capciosa i sobretot emocionant, fins a l'últim minut. Una situació que no es dona cada any. Després de les 6 primeres jornades, el Barça ha perdut 6 punts respecte al Madrid, que només ha empatat un partit. La temporada 91-92 el Barça la va començar al seu estadi. El campió obria la Lliga en què havia de defensar el títol amb la visita de la Reial Societat, un equip incòmode que els blaugrana van guanyar per 2-0. L'expectació que despertava la nova Lliga va tenir un doble premi, la victòria i un primer gol de temporada realment espectacular, a càrrec de Hristo Stoichkov. Koeman arrodondia el resultat transformant el primer penal de la Lliga favorable al Barça. Per la seva banda, el Madrid també va començar amb victòria lluny de casa, a Cadis. Però aquesta igualtat es trencaria ben aviat. A la segona jornada els blancs guanyen el Valladolid en un partit polèmic en què l'àrbitre deixaria d'assenyalar un clar penal de Rocha a Onésimo i en Caldana marcaria l'únic gol.
El Sánchez Pizjuán, un Sevilla intractable, desfeia els blaugrana i els marcava 4 gols en un partit en què Zamorano i Conte van fer anar de bòlit tota la defensa del Barça. El primer desplaçament dels de Cruyff no podia anar pitjor i el resultat va ser del tot just. El Madrid començava a fer forat ben aviat. Tot i el mal joc, el Barça va estar a punt d'empatar un partit en què va arribar a tenir 3 gols de desavantatge. Hristo Stoichkov va marcar el primer i Eusebio, amb un altre gol, va fer posar nerviosos els aficionats andalusos. Al final, però, un gol de Cortijo va posar fi a la intriga. La tercera jornada és la del debut de Richard Witschke amb el seu nou equip. El Barça rep el Saragossa a casa i no té problemes per guanyar, 3-1. Gols d'Eusebio, Vaquero, que fa el segon, i Beguiristany el tercer, però el joc és pobre i poc convincent. És clar que tampoc el Madrid juga bé, però guanya, i ho fa amb claredat. En aquest cas a Sant Mamés, on els blancs fan un 4-1. Aquest és l'esplèndid gol d'Agi. El Barça ja és a 2 punts del Madrid i aquesta jornada, la quarta, encara en perdrà 2 més. Al Molinón, l'Sporting guanya 2-1. Koeman falla un penal i l'únic gol dels blaugrana el fa Michael Laudrup, de penal. El Madrid no deixa escapar l'oportunitat i suma 2 punts més en aquesta lluita particular. Guanya el Sevilla després que García de Loza no xiulés un clar penal de Bullo a Zamorano. El punt culminant d'aquesta part de la Lliga pel que fa a la crisi blaugrana arriba el diumenge següent, quan l'Oviedo, amb gols dels exbarcelonistes Vinyals i Carlos, derrota el Barça a casa amb el resultat d'1-2. Amb el solitari gol de Salinas, el públic no s'hi conforma, empipat amb el mal joc del seu equip. És una nova oportunitat que el Madrid aprofita guanyant a Gijón per 1-4. Ja són 6 punts els que els blancs han pres els blaugrana i tot just s'han jugat 5 jornades. 2 equips que s'enfrontaran a la 6a jornada. A Madrid confien en una victòria aclaparadora del seu equip. El Barça no està jugant bé i tot i que els blancs tampoc no fan un gran futbol, els resultats són més que bons. Però vet aquí que en aquesta 6a jornada arriba el primer avís blaugrana. No tan sols no estan morts, sinó que posen el Madrid contra les cordes. Hem vist oportunitats de Laudrup, de Stoichkov i aquesta de Beguiristany que fan emmudir el Bernabéu. Que esclata quan Prosinecki marca l'únic gol que farà en la Lliga. De falta. Ronald Koeman empata de penal un partit que el Barça havia d'haver guanyat. El Madrid aconsegueix el seu màxim avantatge, 8 punts, tot i que el Barça comença a guanyar partits fora de casa. Tornem a la Lliga i en un punt prou interessant, la visita de l'Atlètic de Madrid al Camp Nou, en la 7a jornada que el Barça salva amb una victòria per la mínima. L'àrbitre no xiula 2 penals que des de la llotja es veuen d'una manera ben diferent. I Stoichkov torna a marcar per decidir un partit. Però el Real Madrid no cedeix i es desfà còmodament del Logronès al Bernabéu. Aquest és un dels 3 gols que va aconseguir. 8a jornada. Ferrer es lesiona greument a les gaunes i ha de deixar la Lliga per espai de 6 mesos. El Barça rep a casa en la 9a jornada l'Osasuna de Pamplona. El guanyen per 2-0. Koeman torna a marcar de penal i José Mari Vaquero fa el segon. En aquesta jornada l'equip d'Antich guanya a casa amb penes i treballs a Albacete, però no cedeix cap punt. I tampoc ho farà el camp del Plantío, on derrota el Burgos pel resultat de 0-2. El Madrid només ha cedit un punt en les 10 primeres jornades. I fins a la 10a jornada, el 5è desplaçament, no arriba la primera victòria del Barça fora de casa. Això sí, és espectacular. 0-4 contra el Deportivo. El Barça sembla haver recuperat el seu patró de joc i 7 dies després es desfà d'un dels equips de moda de la Lliga, el València, que perd el Camp Nou per 3-1. Amor fa el primer i Laudrup els 2 següents.
Al Bernabéu, el Mallorca cau per 2-0. Hagi i Alfonso són els golejadors i Estelea, el porter que acaba de contractar el Mallorca i que debuta en el futbol espanyol, és el protagonista del partit. El protagonista de la 12a jornada va ser Delfí Geli, cedit pel Barça a l'Albacete i que va fer anar de bòlit al seu equip d'origen. Va provocar, entre d'altres coses, l'expulsió de Koeman. Va ser un partit complicat. Pluja, mal estat del terreny de joc i primer gol de Catali. Amb prou feines va poder empatar el Barça, gràcies a aquest gol de Hristo Stoichkov. Però un empat que s'hauria d'haver considerat bo quedava curt en vista de la marxa del Real Madrid, que tornava a guanyar fora. Aquest cop a Sarrià, i de quina manera. 1-5. Tampoc la 13a jornada va canviar res. Pel Camp Nou va passar el Tenerife, que va fer patir els seguidors blaugrana, tot i que el seu equip va guanyar per 5-3. El primer el fa Laudrup. I el segon, Guillermo Amor. A Madrid, el Real juga el seu millor partit i derrota la Real Societat de Toshak amb un contundent 4-1. Els donostiarres es començaven a recuperar d'un mal començament de Lliga, però del Bernabéu només se n'enduen el record d'un Hierro que comença a destacar pels seus gols i d'una falta llançada magistralment per Codro. En la 14a jornada, la tercera que el Madrid manté el seu màxim avantatge de 8 punts respecte al Barça, Stoichkov és expulsat al plantío per un cop de colze a Tocornal. El Barça només pot empatar a 2 gols, que fan Amor i Laudrup en els últims minuts del partit. El Madrid, però, no podrà millorar el seu avantatge, ja que cedeix el primer punt en un desplaçament, a Saragossa, on un gol de Poyet suposa el primer empat dels blancs, aquí blaus, fora de casa. I gràcies a aquest gol d'Alfonso, amb Butragueño i Hagi en clar fora de joc. El Madrid havia obtingut 26 punts de 28 possibles. En 6 jornades de Lliga, el Barça esgarrapa 4 punts al Madrid, que, tot i ser el líder, canvia l'entrenador. La 15a jornada obre una part de la Lliga apassionant, on el Barça retalla considerablement la diferència amb el Real Madrid, que comença a perdre gas. En aquesta jornada, el Futbol Club Barcelona rep a l'estadi el Cádiz, que es converteix en víctima propiciatòria de la millora de joc dels blaugrana. Hem vist els gols de Koeman i Laudrup, i ara veurem el de Vaquero i Begiristain, els protagonistes dels 4 gols que va fer el Barça en l'últim partit del 91. El Madrid, per la seva part, només pot empatar a 0 amb l'Oviedo i el Santiago Bernabéu. El lloc de treball de Radomir Antich comença a perillar. Només 7 dies després, el Barça torna a aconseguir els 2 punts, a Mallorca. En aquesta jornada arriba la primera derrota del Real Madrid. El Vicente Calderón, l'Atlètic de Madrid, marca el començament de la primera i la segona part. Primer, Joan Vizcaíno, amb ball afegit de l'esposa del president Jesús Gil, i després Manolo fan cedir els blancs 2 punts en la seva lluita pel títol. Lluita que no tindrà novetat a la 17a jornada, on el Barça va guanyar amb angúnies al Valladolid per 2-1, tots 2 de Salinas, i els colombians de Maturana van començar a dir adeu al futbol espanyol. El Madrid goleja l'Osasuna 5-2 al Bernabéu en un partit del qual cal destacar el gol d'Hagi. La següent jornada, la 18a, es presentava difícil pels blaugrana, que rebien l'Espanyol. Necessitat de punts, però tot i que amb problemes, els de Cruyff tornen a guanyar 4-3. El primer de Begiristain. Laudrup va aconseguir el segon després d'un servei impecable de Stoichkov. Precisament el búlgar va firmar el tercer. Mentrestant, el Madrid, que havia començat marcant, el Lluís Casanova va acabar perdent després que Fernando i Robert donessin la volta al marcador en els últims 5 minuts de partit. La diferència entre tots 2 equips quedava reduïda a només 3 punts. Que es mantindria a la 19a jornada, la que tanca la primera volta. Victòria del Barça a Sant Mamés, que torna a recuperar el gran joc de la temporada anterior.
Vaquero aconsegueix els 2 gols. No cedeix al Madrid, però pateix per acabar guanyant 2-1 al Tenerife, gràcies a un penal inexistent de Chano a Hugo Sánchez. Aquest és l'últim partit d'Antich com a entrenador. I quan millor semblava que ho tenia el Barça per atrapar el Madrid, arriba la primera ensopegada dels blaugrana. A Atocha, on la Reial Societat aprofita 2 errades de Subisarreta i guanya 2-1. Carlos Xavier i Alquiza fan inútil aquest gran gol de José Mari Vaquero. En aquella mateixa jornada, el Madrid, que havia perdut un punt a casa davant del Cádiz, n'acaba traient un rendiment excepcional i augmenta el seu avantatge respecte al Barça. Els gols de Poli en pròpia porta i Arteaga acabarien donant un punt al Reial. Va ser el primer partit de Benacer a la banqueta que Antich va mirar des de la llotja. En Benacer el Madrid només aconsegueix un punt en 4 desplaçaments. El Barça l'atrapa al capdavant de la classificació. L'arribada de Leo Benacer coincideix amb la millora del joc dels blaugrana i també amb l'arribada de la fortuna al Camp Nou. Partits com el del Sevilla es comencen a guanyar encara que sigui a l'últim minut. Coincideix també amb la davallada dels resultats del Madrid. A Valladolid els blancs perden el seu tercer partit. El Barça ja és a 2 punts i visita el sempre complicat camp de la Romareda. Un golaç de Koeman obre el marcador, que acabarà amb un espectacular 0-4. En aquesta 22a jornada, el Madrid rep a casa l'Atlètic de Bilbao, un equip en crisi que cau apallissat al Bernabéu. Aquest partit fa tornar Iru a la banqueta i col·loca Quique entre els 3 pals pel que queda de temporada. 7 dies després, el Barça rep l'Sporting al Camp Nou i el Sevilla al Madrid al Sánchez Pizjuán. És una jornada tranquil·la que acaba sorprenent tothom. El Barça només pot empatar amb aquest gol de Laudrup, el penal que transforma Juan L. I Johan Cruyff sent els primers xiulets seriosos de la temporada per la seva decisió de canviar Stoichkov per Salinas. Amb aquest gol de l'andalús Rafa Paz n'hi ha prou perquè l'11 de Benacer perdi els 2 punts i en cedeixi un en la lluita pel títol. Ja només un punt separa els madrilenys dels catalans. A 7 dies del derbi al Camp Nou, el Barça visita Oviedo i guanya amb comoditat i convencent per 2-0. Amb penes i treballs, el Madrid guanya 1-0 l'Sporting, gol de Butragueño, i tot queda preparat per al gran partit, el de la propera setmana al Camp Nou. Les tornes s'han canviat. El Madrid és qui ara ve de víctima amb només un punt d'avantatge i tots els números per sortir golejat a l'estadi, però la tradició diu que aquesta no és la millor manera d'afrontar un partit, no pel favorit. El xut de Koeman, rècord de velocitat a la Lliga amb 112 km i mig a l'hora, no és suficient per guanyar els 2 punts. Una badada de Subisarreta fa que el vulgar xut de Hierro tingui característiques de fita històrica. Tot continua igual, però el calendari fa pujada pels blaugrana. Visita el Vicente Calderón, on l'Atlètic de Madrid de Luis i Gil lluita per les primeres places de la Lliga. El Barça rep un bany prop del Manzanares, però els matalassers no acaben la feina començada pel seu golejador Manolo, que fa 2 gols. Primer Nadal. I després Vaquero, amb l'inestimable ajut de Bell, empata en un partit que estava perdut. L'alegria blaugrana es desborda. Més, quan la mateixa nit, el Madrid fa una ensopegada espectacular a les Gaunes i perd a causa de la punteria i lluita d'un austríac, Toni Polster. El cap de la Lliga ja té 2 amos, igualats en punts. El Barcelona torna a cedir 4 punts al Real Madrid. Cruyff dona la Lliga per perduda. Amb el cap de la Lliga empatat a punts, la tensió augmenta i el Barça només és capaç de guanyar el Logroñés 1-0 gràcies a un cop de cap de Begiristain. Koeman torna a fallar un penal i els blaugrana comencen a pensar en el que ja s'anomena tercer punt, la diferència de gols que ara afavoreix rotundament el Madrid, que tampoc no guanya amb facilitat el seu visitant, el Deportivo, que només rep un gol, d'Hugo Sánchez. I un cop de mà de l'àrbitre. El penal no ha assenyalat de Rocha a Fran. Però en la jornada següent la igualtat s'acaba. El Barça només pot empatar a Pamplona contra l'Osasuna, tot i el xut al pal de Mor, i el Real Madrid guanya el Carlos Belmonte Albacete, un partit que els havia preocupat i molt. Primer marca Hierro i després Hagi.
Fins i tot Leo Benaker aplaudeix aquest gol. El Barça torna a perdre un punt respecte al líder, però no falla a casa on goleja el Deportivo. 4-1. Stoichkov marca el primer. És el mateix diumenge que el Burgos visita l'estadi Santiago Bernabéu i perd per 2-0. El diumenge que el futbol espanyol recorda la figura de Juan Gómez, Juanito, mort en accident de carretera el dimecres anterior. 7 dies després, el Barça torna a perdre un punt respecte al Madrid. Cau davant el València per 1-0. Koeman falla un penal i Fernando aprofita una errada de Serna per marcar l'únic gol del partit. El Madrid a Mallorca només pot arrencar un punt, empatant a 0. Jornada 31. Dissabte, el Barça rep a l'Albacete al Camp Nou. L'equip revelació s'endú un carro de gols. La demostració dels blaugrana és impressionant. Vaquero marca el primer i Stoichkov farà els 3 següents. Les tàctiques de Benito Floro fan aigua per tot arreu. Vaquero fa el 7è i definitiu i a Can Barça ja comencen a fer números per saber com està la diferència de gols amb el Madrid. Però el famós punt de la discòrdia, el que atorga la diferència de gols a favor i en contra, no ballarà molt i no ho farà en la direcció esperada. El Madrid aprofita una mala tarda de l'Espanyol per tornar al com moral al Barça. N'hi fa 7 i no en ret cap. Els blanquiblaus fan aigües per tot arreu. Fins i tot Biurrun cau en el pou de les desgràcies. Desgràcies que només 7 dies després seran blaugrana. El Barça perd per 2-1 a les Illes Afortunades, que no ho són tant. Pizzi fa els 2 gols que anulen el poder del que marca Guillermo Amor. La Lliga marxa per ara de les mans dels de Cruyff, que l'endemà veuen amb impotència com el Real Madrid juga els seus millors moments de futbol a Atocha. I empat amb la Real Societat a 2 gols. La diferència torna a ser ja de 3 punts i encara augmentarà en la 33a jornada, en què el Barça rep el Burgos a l'estadi, empat a 1. El gol del castellà Alejandro només es podrà empatar. Aquell dia, a la roda de premsa posterior al partit, Cruyff donarà per perduda la Lliga, perquè el Madrid no ha fallat i ha tornat a guanyar. A casa, contra el Saragossa, per 2-0. Amb 4 punts de diferència a 5 jornades del final, tot sembla dat i beneït. 4 jornades de Lliga, 15 gols a favor i cap en contra. El Barça a un punt del Madrid. La Lliga, però, passarà per Tenerife. A 5 jornades del final de Lliga, la visita del Madrid a Oviedo afegirà emoció a la temporada. Un gol de la Catus en temps de descompte serveix per derrotar l'equip de Benaker, que l'endemà viu amb nervis la victòria dels seus 2 rivals pel títol, la del Barça a Cádiz, 0-2. La jornada següent, els blaugranes ja estan concentrats per al partit que dimecres hauran de jugar a Wembley contra la Sampdoria. La final de la Copa d'Europa, però no poden oblidar la Lliga, en què l'esperança no s'ha perdut. A Madrid, l'Atlètic de Luis Aragonès li torna a tocar el rebre i perd una oportunitat històrica de guanyar la Lliga al rival de sempre en el seu propi estadi. El Barça estrena campionat d'Europa a la 36a jornada i és rebut amb tots els honors a Valladolid, on l'equip local, ensorrat a la classificació, li fa el passadís dels campions. Els blaugrana fan un partit rodó i guanyen 0-6 als castellans. 2 gols de Stoichkov obren el marcador. Amb el Valladolid ensorrat, Nadal fa el 5è. I Koeman tanca el marcador amb un 0-6 espectacular. És la golejada a domicili més gran de la Lliga i, a més, serveix per esgarrapar un punt al Madrid que empata el Sadar amb Osasuna. La canonada de la Raínzer segona es neutralitza gràcies a l'oportunisme de Butragueño, que una vegada més salva el seu equip de la catàstrofe. A 2 jornades del final de la Lliga arriba el derbi a Sarrià, setmana de tensió en què es discuteix més sobre el passadís dels campions que no pas sobre el partit. El Barça necessita golejar, i ho fa, 0-4. Koeman de penal marca el primer i Begiristain el segon. Ja no hi ha diferència de gols entre Barça i Madrid i el balanç serà favorable als blaugrana amb 2 gols més. Aquest d'Eusebio, primer, i després un gran gol d'Albert Ferrer. El primer que marca amb el Futbol Club Barcelona.
El Madrid salva l'escull que suposa la visita del València i amb un ajustat 2-1 manté el seu avantatge d'un punt. Els gols de Mitchell i Fernando Hierro poden valer una lliga, però el cop moral que suposa haver perdut el punt de la diferència de gols pot ser definitiu. Ara només queda un partit que ho decidirà tot. Feia anys que la lliga no era tan apassionant. Això pot ser massa, això pot ser la pera. Quan arribi la notícia de la fi del partit, a l'Eliodoro Rodríguez. Així ha estat la Lliga, apassionant fins i tot a l'últim minut. Amb un ull aquí i l'altre allà. La lluita entre el Barça i el Real Madrid l'ha acabat resolent el Tenerife. Aquesta Lliga, sens dubte, recordarà força temps. Per la seva igualtat, pels seus gols. Per l'Albacete de Benito Floro. Serà la Lliga dels russos, la de Codro i els portuguesos de la Reial Societat. La de Laudrup, Stoichkov i Prosinecki. La Lliga dels colombians, Dantic i Benaker. La Lliga de l'entorn i del mànager general. El campionat de Cruyff, de la primera Copa d'Europa de Gil i Gil, de Clemente, Valdano i Pierre. Serà la Lliga que recordarà per l'enèsima salvació del Cádiz. La Lliga del transistor i per alguns, només per alguns, la Lliga que va escandalitzar tothom amb les imatges de Mitchell buscant l'intimitat de Valderrama.